Amb aquest triple tauler de Fornells al so de la botzina final, l'Artés va guanyar ahir 73-72 al Castellbisbal per seguir al capdamunt de la classificació del grup 2 de Copa Catalunya. Els visitants van plantejar un partit molt complicat a l'Artés, que no es va acabar de trobar còmode amb el ritme fins ben entrat al tercer quart. A poc a poc, l'Artés va trobar encert a les mans de Roger Portella, ja recuperat de la lesió, per capgirar la situació i entrar de nou al partit. Dos tirs lliures errats del Castellbisbal i una última jugada, amb assistència de Portella i un triple espectacular a tauler de Fornells, ahir 4 de 4 en triples, van donar la victòria a l'Artés. No, la jugada, no sé, ha sortit així, però he estat a punt de penjar-me-la, la veritat, i al final s'ha aparegut la verge i el Fornells l'ha fotut, que això és el que compta, i bueno, hi ha el públic increïble i bueno, una victòria d'aquelles que fan afició. Malgrat anar per darrere durant tot el partit, el caràcter i l'esforç dels jugadors de Jordi Estany, la persistència van fer que l'Artés tingués opcions d'emportar-se el partit en l'última possessió. Quan més complicat ho teníem, l'equip ha tret molt d'orgull, ha tret molt de caràcter, hem sigut capaços de ficar-nos al partit, tot i el bon partit de Castellbisbal, que jo crec que han plantejat molt bé el partit. I bueno, mira, tu has jugat tot amb un tir llunyà, per tablero, bueno, és les coses que té aquest esport, no? L'Artés suma 14 victòries i només 3 derrotes aquesta temporada, però els dos últims partits els ha hagut de saber suar en una lliga on els errors es paguen molt cars. Amb 4 victòries de marge respecte al tall dels play-off, a falta de només 9 jornades pels play-off, l'Artés és, sens dubte, l'equip a batre.